Ah, vale, sí. T'ho he posat fàcil, el Julio, Molt bé. És que ho fas amb una delicadesa. Que bé, Pim. Molt bé, com una passada ben treballat. Bueno, jo te la conto jo. Vinga, som-hi, cap a la rampa. Julio, vamos a pista. Ok. A veure avui què ens trobem. Ona. Creus que hi ha moltes coses avui? Primer, Ona, ara farem unes voltes a cada mà. Vale? Tu em sabries dir a quina mà vas del cavall? Quan muntem una pista, sempre diem anem a mà dreta o anem a mà esquerra. Com ho podem saber? Doncs haurem de... Vale, molt bé. A quina mà vas ara? A la nena. Perfecte. Un dia que puc veure pistes i no puc mirar. Home, què más? És que no em surten a passejar. Fins ara, avui, em sembla que tocava pistes. I una per demà. Este és director igual. Són moltes coses. No pateixis. Ja ho anirem fent. Et faig una segona allà? Aquí. Vinga. Oi que tens contacte? Vale, La lletra del color. Per la lletra. per la lletra del color. Jo, per exemple, dic gat. Vale. Molt bé, els cartells. Molt bé. Agafa regnes. I tornem. Gira. Fent enrere. Molt bé. Molt bé, Ona. I anem a per la millor part, no? Què t'ha quedat? Lo mejor de todo, I unes quantes, com sempre, portes unes quantes al cabell. Dos pel Pini i la resta A repartir. Que bé. Molt bé, Ona. dreta. Amb una punta. Quan estigui ben recta. Alto. Molt bé. Aixeca. Molt bé. Ai, aquí. Molt